L'agricultura ecològica guanya mercat a les Balears. Augmenta, sobretot, la demanda d'hortalissa i fruita. Tenim més demanda que oferta de productes frescos i, per tant, encara necessitem més pagesos. També puja la producció de viram i, en canvi, frena el vi i l'oli per la baixada de vendes a turistes. En conjunt, segons el Consell Balear de Producció Ecològica, durant el 2020 s'han inscrit un 6% més de productors, i ja són 1.020, i s'incrementa la superfície prop d'un 3%, un sector en auge, que per segon cop ha hagut de renunciar a la seva diada en format presencial a Porreres. La darrera va ser aquesta de 2019. Enguany l'han reconvertida en format digital, en nombrosos tallers i trobades en línia i també amb una jornada de portes obertes a finques productores aquest cap de setmana. Perquè persones, famílies puguin també conèixer in situ amb persones que estan fent, no?, aquests productors i productores les seves finques. Aquest viver d'Estel de Llevant és un dels espais que s'obriran al públic. Encaixa bé perquè som ecològics i perquè volem, tenim aquest compromís amb l'agricultura ecològica, i encaixa bé també perquè tenim aquest compromís social de fer feina per la salut mental. Empezamos con la producción con la semilla y luego lo que hacemos es que la trasplantamos y vamos trabajando con ella. Rafa és un dels usuaris de salut mental d'Estel de Llevant que s'ha format com a plantarista ecològic. Me gusta el ambiente que hay de trabajo, que es muy cordial, sí, y yo tengo que decir que desde que estoy aquí he hecho una evolución muy importante, he ido de menos a más. La varietat és un dels objectius de la nova producció ecològica de les Illes. Precisament aquí, a Estel de Llevant, han reorientat la producció cap a herbes aromàtiques i aviat les comercialitzaran en begudes.